Bueno, anem fent. És un curs que és això, reptes fets amb la placa SP32 SteamMakers, que està previst, està pensat per aquells professors que ja han fet, o perquè ja han fet algun curs de projectes més bàsics i ja coneixen el material que disposem dels sensors, sobretot aquells de la maleta verda i vermella, que seria el de reptes bàsics. Ja han fet aquell curs o ja el dominen per altres bandes i que volen aprofundir una mica més i fer projectes una miqueta més avançats. Aquí vam afegir algun sensor dels que no hi ha a les maletes, com era l'RFID o treballar amb la matriu de LEDs o alguna coseta més així, i projectes més d'iniciació de connectivitat, de connectar la placa fent-la servir com un servidor o amb Bluetooth o de treballar una mica amb la tecnologia de MQTT. Després, en Miguel, que vam fer el curs conjuntament, us explicarà una mica el projecte que... Bueno, és que tenim aquí a un alumne del curs que va fer un projecte molt interessant i que el portes aquí, no? Pues si vols pujar i ho intentem ensenyar, millor que ho expliqui jo, ho veiem en directe, no? Tu ves connectant, si vols jo... Ell ha fet servir la capacitat de la placa SP32 per connectar-se a internet i ha generat una aplicació per dispositiu Android a través de la qual controla aquesta tira de LEDs que veieu aquí i, a més, la controla amb dos mètodes diferents, és amb Bluetooth o a través del servidor web que pots implementar a la placa SP32 i, a més, ell, que és un alumne que li ha posat un munt de motivació, també ha implementat un reconeixement de veu, per tant li pot parlar a l'aplicació, a veure si ens ho fa i això, té. Ja ho tens? Sí. Bueno, tot el que ell ha explicat el que jo ara va explicar, així que ja l'únic que us puc és, a la placa SteamMaker el que he ficat ha sigut tot el tema de servidor web, però treballant amb accions remotes i tot el que és, diguéssim, la programació dels LEDs. I a l'App Inventor està tot el que és el programa de control i també he fet un bloc de Machine Learning for Kids, per donar-li intel·ligència artificial. La primera vegada que vaig fer amb els alumnes em van dir, profe, queda un poc soso, no? Llavors el que vaig dir, ara l'aplicació té dues utilitats. Una és l'arbre de Nadal, que podem fer que, si això no falla, a veure, per què falla? Perquè l'he de posar en remoto, perquè aquí es tenen... Sí, ha vingut aquest matí, ho hem intentat provar amb la wifi d'aquí, no acaba de funcionar per la cobertura, però amb les dades del teu mòbil igual sí, eh? Vale, ara estic en modo remoto. El plan B és el Bluetooth, però va més lent. Llavors, li pots fer diferents ambients el boommeter, LEDs de colors, espurnes o una seqüència que englobi tot. Això ho pots apagar o fer-li directament la seqüència. Llavors, aquesta és una aplicació per atreure als alumnes i tal. I després l'altra aplicació seria per generar un ambient de treball que seria amb intel·ligència artificial o directament amb el botó, no? Podem encendre tota la tira o no. Llavors, amb la intel·ligència artificial el que hem fet és Lumos. Aquesta és una paraula que estava en el model i per això té una confiança del 100%. Llavors, el Lumos i el Nos és per Harry Potter, la recomanació dels alumnes. I si vull apagar, apágate, por favor.
solo un 98% es alta porque alguna frase es similar, que se haga al día. Un 86, no existeix, però com que la intel·ligència artificial s'espavila, sap que hi ha alguna cosa que està, alguna paraula que està relacionada, doncs ja està. Un aplaudiment pel José, no?